discs o algun musell. Espera, hòstia! M'has dit 10 minuts i encara no n'han passat ni 5. Aquell fill de puta et controla el temps d'estar aquí? Ara sí que em decepciones. Has triat malament el bastó per recusar-te. Té la fusta colcada. Hi va haver un moment que em vaig creure que érem amics i tot. Estàvem bé junts. I sumant les nostres forces sortien bones espurnes de talent. Però ja veus, tu ets una estrella de la cançó. I jo estic aquí, a les estrelles. Resa, resa, ja pots resar, ja. El remordiment se't menja, no? Potser creus que el teu èxit és fruit del meu fracàs. En el fons m'agrada que et vagin bé les coses, Rick. Però per culpa teva, tot se'n va anar. Penses que tot va ser culpa meva. Però vols saber una cosa? No, ja no. Vols saber el que va passar de veritat? T'he dit que no. Deixa'm que t'ho expliqui. Encara que sigui davant de la teva tomba. Ja no poden arreglar res, les teves confessions de cementiri. Aquell dia havies estat genial. Va ser un concert diferent. Jo no vaig deixar ni un moment d'admirar-te, ni de fixar en els meus pensaments tots els teus gestos. La teva actitud seductora amb el públic. El teu mig somriure que es lligava amb les notes de música i ens desfeia a tots. I tot el teu àngel. No em parlis d'àngels, per favor. Aquell vespre, mentre tocàvem, de sobte, entre el fum, vaig veure les ales. Tenies unes grans ales blanques a l'esquena que es movien elegants, majestuoses, provocant remolins de fum que t'embolicaven i et feien desaparèixer per tornar a sorgir del blanc no res. Eres un àngel de la música. Eres el meu àngel de la guarda. És una visió que no oblidaré mai a la vida. I aquella mateixa nit... Calla! Aquella mateixa nit vas volar.